Llampaies, el bonic poble medieval de l'Alt Empordà, a prop dels camps i del bosc, lluny de la ciutat. Essència rural, valors, ètica, sostenibilitat, espais privats i comuns molt amplis, pau, silenci i desconnexió. Dues masies del segle XVIII, la Masia Gran i la Masia Petita. Amb història i encant per a retrobar-vos. 3 cases rurals i 3 apartaments rústics. Tot per tal que sigueu feliços amb la gent que estimeu. Cases per 2, 4, 5 o 9 persones. Per a parelles, famílies amb nens i grups. Activitats culturals i aquàtiques. Senderisme, gastronomia, mercats. Piscina per adults. Piscina per nens petits, tot protegit amb una valla. Jocs per grans i petits. Reconnectem amb la natura, gaudim de les vistes. Passegem pel bosc. Escoltem els ocells. Ens agrada mirar els nostres animals. Gaudim del paisatge de l'Empordà i de les platges de la Costa Brava, a només 15 minuts. Estem aquí per atendre-us. I ens preocupem que tot estigui segur per a vosaltres. Seguretat i confiança, com a casa vostra. Tot anirà bé.